Doncs bon dia a tothom. L'última etapa, les restes del que ens queden de nosaltres... Hi ha un contrallum brutal. Afrontarem aquesta última etapa, si podem. Vostè fa massatges, fot. Avui hi ha més triadores que mai, la del Masmut, que aquí tenim la Mili que ja s'està cagant les calces. Espera. Avui hi ha la triadora del Masmut. Que si no hi ha un contrallum brutal. Una triadera només per fora de sèries com tu, Miquel, i que jo aposto que el 50% com a mínim ens la saltarem. Dinarem a Coratxà, ens fotrem allà un xuletón. Otro. Una ensaladita, un poco de verdurita, quizás, un poco de verdurita, per si ho veu alguna dona, no? I esperem arribar a Vallibona una hora prudencial i aquest vespre tindrem alguns, ho sento per tu, la gran caimada del José Enrique. I aquí ja comença a pujar una mica, fa una mica de pujada, tot això és pista forestal, asfaltat està aquí, tot això és pista forestal. I tot això està ple de conreus perquè és l'única vall així d'importància com la que vau vindre ahir des d'Armes. I quan pugeu aquí... S'anomena La Pesquera, estem al poble de Beceite i sembla ser que són doncs, una mena d'olles o de basses pel bany. Bueno, com podeu veure són naturals, el paisatge és fantàstic i es veu que és una zona de bany bastant típica a l'estiu. Hi ha zones d'aparcament, de control, etc. M'encallo una miqueta perquè escolteu el soroll de l'aigua. I bueno, això és tot. Però tot això d'aquí al darrere és l'embalse de Pena. La ruta de la Pedals es va passar pel costat. Està molt sec i ens van dir que aquí doncs, hi ha una època de sequera, a diferència del que passa a la resta de Catalunya, que ha plogut força aquest últim mes i mig. Bueno, estic aquí intentant perseguir els meus companys de pedals. Espero trobar-los aviat. José Enrique. Ei, què tal? Molt bé. Aquí al costat de les olles. Bueno, ara ens hem separat una miqueta de les olles. Ara sí, ara ja. Cap on anem avui? Avui anem a dormir a... Espera't. Que el nom vi... Vallibona. Villabona, Vallbona, la mare que em va parir. Costabona. Totes estan bones. Que avui ruta més entretinguda. Sí, per ara és molt tranquil·leta, no? Bueno, aviam. Per ara, però ara vindrà. Ara és el dia més maco, amb les pistes més guais i sense trialera, sense pluja. De moment, que també... Ni pedregots ni res, no? Un dia fantàstic per gaudir de l'elèctrica. Avui, mira, el que han fet fins ara ho podria fer sense elèctrica. Millor encara, no? Perquè no tindries que haver arrastrat 20 quilos. És un dia de relax, no? Tu també dius, com l'Emili, que estàs disfrutant més avui que... Sí, perquè de moment no tenim que empitjar bicicleta i això és molt important. I el camí, no? Està molt bé avui el camí. Sí, el camí és bo i bueno, però ja empitjorarà antic ja. Bueno, però no cridem al mal temps, Poc a home. poc. Poc a poc.
davant dels famosos masmuts d'aquí dels ports de Tortosa. Només m'ha pogut acompanyar el Lluç, a més han vist que hi havia una ruta molt caminera i no han volgut venir. I aquí al mirador, des d'on ens hem fet les fotos.
Vicet, com sempre, descansant sota una alzina, perquè arriba aquesta Pedals dels Ports molt desfondat. No, avui estic bé. La resta està dret, està comentant la jugada, preguntant què tal els companys, aquí el palo. El de Sol estaba más para arriba. Lo ves.